9:25. I atenció a Maya Cardeñoso, que ha de fer un exercici correcte, sense nervis, per assegurar la quarta posició. Després de les errades de la búlgara, la seva rival directa, si no passa res, la representant espanyola té la quarta posició assegurada. Veurem com se li dona la cinta. Molt segura i sense nervis, Maya Cardeñoso ha completat un excel·lent exercici amb la cinta, amb dos enlairaments consecutius a última hora, el segon dels quals ha acabat amb una recepció fantàstica amb el peu. Saluda Maya Cardeñoso, corresponent a l'ovació que li ha atorgat el públic, i veurem si tot sembla indicar que no patirà per conservar aquesta quarta posició. L'única amenaça és ara la polonesa Skoropinska, que havia superat en aquesta última intervenció la búlgara Alvena Angova. Amb un 9:25 ja conservaria la quarta posició. 9:40, excel·lent la nota final de Maya Cardeñoso, que totalitza 37:50.